Arribem a Roncesvalles, un hotel, un alberg de fàbula, tu. Missa del Peregrino. Cantada. Vaques. Dedicat a la Mireia. Vaca. ¿Por qué? ¿Que no estaba buena o qué? Tu ves, La més guapa del camino. La Montse passant... Ui, que difícil, mare meva. Ja està. Encara hi ha neu. Unes vistes fantàstiques. Jo he fet vídeo, Ja te'l passaré. No a la dispersió de presos bascos. Nairo Quintana, un dels millors ciclistes del món.